I el Tribunal Constitucional ha admès a tràmit l'incident d'execució de sentència presentat pel govern espanyol contra els primers acords presos ahir al Parlament de Catalunya i que varen permetre la tramitació de la llei del referèndum. Els magistrats es reuniran avui a la baixa, de manera extraordinària, per estudiar els recursos d'inconstitucionalitat que el Consell de Ministres registrarà en les pròximes hores contra aquesta llei i contra la convocatòria de dia 1 d'octubre. Avui de matí els 12 magistrats han rebutjat la recusació presentada per la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, contra tots ells per, ha dit, falta d'imparcialitat. El tribunal considera que es tracta d'una recusació massa genèrica i que va dirigida a l'òrgan en si i no als seus membres.